aquelles dues de Barfós. De verlo filón, no era el filón, pero de ser que mos sentiguen. Va, Seila! Seila, va, aguanta aquí. Seila, aguanta aquí. Va, aguanta. Venga, xiques, venga, Emma. Venga, esta chica, molt bé. Venga, Alba, venga, tú puedes. Ahora corre el Seila, aguanta aquí. Seila, aguanta. Molt bé, va. Es comença a apretar. Què passa? Aquí dentro. Pues ara anem a córrer, Nil? Ara mos aguantarem quan arribarem a la meta i anem a la lavabo. Vinga, queden les tres primeres, a veure si la podem... Final cap a l'arcada. Final a l'arcada, 800. 890 Rosa, 870. Molt definides les tres primeres. Molt definides. Recordem que les dues proves s'ocupen als col·legis. Agafeu una mica d'aigua. Poc a poc, eh? Poc a poc. Les xifres del 2017 i del 2018 Maria, molt bé, eh?